Benvinguts a tots de nou aquí en un altre vídeo d'aquesta exposició. I res, parlarem ara actualment d'una de les imatges de l'exposició, com va ser creada, d'on va sortir, què va haver-hi darrere d'aquella imatge, i espero que us agradi l'experiència. Comencem. Doncs bé, la imatge és aquesta d'aquí. M'espero uns segons a que us col·loqueu, si voleu, davant de la imatge, que la pugueu veure amb més qualitat, més gran. Que ja estigueu col·locats davant. Si no, recordeu que podeu donar-li a pausa al vídeo i ficar-vos davant. Doncs en aquesta imatge, què hi ha? No deixa de ser un lynx. Molts de vosaltres suposo que ja l'haureu reconegut. Un que, com podeu veure, doncs, es troba en un camp d'un bosc mediterrani, concretament de la zona de Ciudad Real, on, bueno, aquest lynx té una història darrere, la imatge té una història darrere. Doncs bé, d'on surt aquesta imatge? Aquesta imatge surt arrel de que, després de diversos dies de buscar lynx, d'esperar el lynx, d'intentar fotografiar el lynx i fotografiar altres lynx, doncs ens vam trobar en una situació des del primer dia on hi havia un individu, un lynx, concretament una femella, que estava prop de la finca on estàvem nosaltres fotografiant el lynx, i que no sabíem per què, però es deixava apropar molt, deixava passar els cotxes bastant prop d'ella i que, bueno, relativament no tenia por. Pel que ens va donar a pensar que a aquesta femella li podria arribar a passar alguna cosa, que podria arribar a ser que hi hagués alguna cria, perquè ens havien comentat també que hi havia fins i tot un forat al voltant d'on es trobava, i que podria arribar a ser que una de les seves cries hagués entrat, ja que quan són joves comencen a aprendre a caçar pels seus propis medis i de vegades es fiquen dintre els caus de, per exemple, els conills. En situacions de vegades el que passa és que poden entrar però no saben sortir, o s'hi queden atrapats i aquesta cria acaba morint pel fet de no poder sortir, no poder menjar, no poder beure. Amb el que es pensava que aquesta femella estava esperant a la seva cria a que sortís d'aquell cau, que ja portava uns dies en aquella situació i que segurament la cria estava ja morta. Pel que parlant amb el ministeri des del punt de vista de la finca, del gestor de la finca, etc., es va decidir, doncs, amb una excavadora obrir el forat, veure què és el que hi havia, si hi havia la cria morta, doncs mostrar a la femella que ja estava morta, i que la femella, diguem, marxés d'allà, que no s'apropés a la carretera, que no hi hagués una possibilitat d'atropellament, com passa amb molta d'aquestes espècies. Bé, van obrir el forat i el que es van trobar és que al final el que hi havia és una presa que l'estava esperant i que va aprofitar quan hi havia l'excavadora per agafar-lo i alimentar-se. Al pocs dies ja va marxar, però ens vam trobar amb aquesta situació, com la que veieu aquí en aquesta imatge, amb la que l'individu es deixava apropar, estava a l'espera a veure si hi havia alguna presa més o no en aquell forat, i ens vam tenir aquesta situació tan maca de tenir aquest individu tan a prop, sense por, sense perill, sense preocupacions per l'individu. I bé, un cop passat ja aquesta situació de perill cap a l'espècie, cap a l'individu, cap al lynx, doncs ens van deixar tenir un moment en el que podíem fotografiar lynx relativament a prop sense molestar-lo i sense generar un estrès cap a l'animal, amb el que vam poder, doncs, realitzar imatges
com la que podeu veure en aquesta exposició. És l'única imatge que hi ha d'aquella exposició en aquell moment concret, pel que, bueno, aquesta història és una història dintre de totes les històries que hi ha darrere d'aquestes imatges.